Soc Miguel González, tinc 33 anys, soc natural d'Alcanar, soc cec de naixement i soc periodista des de fa ja 11 anys. Què tal? Bona tarda. Iniciem un nou resum informatiu a la sintonia de Tarragona Ràdio. Clar, al principi sí que és veritat que tu has de demostrar molt el que saps fer, fins a on arribes, que allò ets capaç de fer-ho i que no seràs una nosa o una càrrega per la gent. Soc Aleix Marcoval, tinc 20 anys, soc de la Sénia i ara mateix estic vivint aquí a Tarragona perquè estic estudiant Educació Social i soc invident de naixement. La major dificultat poder sortir de la meva zona de confort, d'alguna manera. Maria Petit, tinc 26 anys, vaig quedar cega quan em tenia 17, vaig tenir un accident de trànsit i bé, des d'aquell moment he procurat refer un altre cop la meva vida i començar des de zero a aprendre coses noves. Vull ser lliure i quan te n'adones que no tens aquesta llibertat és quan comences a donar-te compte de la magnitud que té tot això. La majoria de vegades els impediments són a nivell tecnològic. Han canviat l'aplicació i no és accessible per lectors de pantalla. No pots arribar a fer una cosa amb les mateixes habilitats o amb les mateixes possibilitats que una altra persona perquè realment aquella cosa no està adaptada. Autonomia, privacitat, on està? No hi és. I després la societat té un dret, és a dir, té un deure amb nosaltres, però també té el dret de donar-nos el que ens pertoca com a qualsevol ciutadà. Per tant, jo crec que hem de parlar d'integració, d'inclusió. La veritat, el vindre aquí i trobar-me la gent era una cosa de les que em feien més respecte. No? La gent té molta bona voluntat, té moltes ganes d'ajudar, que és superpositiu, però no sap com fer-ho. Molta gent sap mal dir, però tot bonic no és. Vull dir, hi ha molta gent que segueix pensant que no poden fer res, però no és així. Com que no, ella no pot perquè no hi veu. Sí que puc, vull dir, m'estàs limitant i m'estàs traient l'oportunitat per la teva super mega bona voluntat d'ajudar. S'ha fet molt de camí, però hem de caminar tots junts.